En primer lloc, agrair al Partit Popular el seu to amb aquesta moció. Ens agrada que vagin quedant allunyats els dies en què els insinuava que els independentistes eren terroristes o nazis. Això s'agraeix molt. El resum de la nostra defensa és molt simple. En democràcia els problemes polítics es solucionen votant i la legalitat mai pot ser una excusa contra la democràcia. Bàsicament perquè la legalitat és canviant i si no es canvia és perquè no es vol. Dit això, aquesta moció ens ha sorprès molt venint de vostès i en especial del senyor Andreu Marín, la seva defensa, perquè tots sabem que és dels regidors més posats i respectuosos amb les lleis. Per això ens sorprèn que estigui fent una moció en contra d'alguna cosa que, segons ell, no ha passat ni passarà. Per tant, és molt complicat dir que alguna cosa és il·legal si no ha passat. Sorprèn bàsicament perquè vostès ho centren tot en la legalitat. I jo em pregunto si els interessa tant la legalitat, per què estan censurant intencions i pensaments i no fets. Hi ha una diferència. És que és la línia que separa els estats democràtics dels autoritaris. En democràcia un pot dir a la llibertat d'expressió el que vulgui, els seus pensaments polítics, tot i que no siguin els de la majoria. Als estats autoritaris, el govern, el poder, no permet que pensis diferent. Així estem. De fet, el referèndum de l'1 d'octubre s'ha transformat. Ja no es tracta d'un referèndum d'independència. Estem parlant d'un referèndum en què ens juguem si l'estat espanyol és una democràcia o no. Espanya, a poc s'està convertint en un estat autoritari, on la separació de poders no existeix. I on la legalitat és l'excusa per no poder solucionar els problemes polítics de manera democràtica. No ho dic jo. En l'índex mundial d'independència judicial, Espanya està en el número 97 de 144 estats. Just 2 llocs per sobre de Turquia i per sota de Costa d'Ivori i Mar. De fet, Espanya, l'estat espanyol, l'any 1999 estava en el lloc número 50, ara està en el 97. D'ençà les majories absolutes del seu partit, la independència judicial ha caigut més de 47 llocs. En el mateix estudi, segons ells, es tracta de l'únic exemple de regressió democràtica, ja que mai s'havia registrat una caiguda tan fulgurant en independència judicial. Legalitat, ens diuen. No ens exigeixin a nosaltres el que vostès no són capaços de fer. Una altra dada que demostra que Espanya camina cap a ser l'altra Turquia del Mediterrani és l'índex de qualitat democràtica, en aquest cas d'Economist, un diari. El prestigiós diari afirma que Espanya ha caigut de ser la democràcia número 12 del món a la número 21 en només 8 anys. De nou, tot un rècord. I ja es troba a només 4 llocs, i això és realment el perillós, 4 llocs de distància de les catalogades com democràcies dubtoses. Però no cal anar tan lluny, no cal buscar referents. Reformes de la Constitució en 24 hores. Articles de l'Estatut anul·lats que són idèntics a altres estatuts d'altres autonomies que sí que estan vigents i no hi ha cap problema. Rescats bancaris amb diners públics que no es tornen mai. Buidar reserves de les pensions. Un president de govern que quan va a judici el seuen al costat dels jutges, ja que el defensen. Un tribunal constitucional que ha de fer d'àrbitre però que els seus membres tenen carnets polítics. Un tribunal de cuentas amb edat mitjana de 70 anys dels seus membres i escollits encara alguns d'ells en temps de Franco. Fiscals anticorrupció que es canvien quan convé. Guàrdies civils interrogant a persones per les seves idees polítiques sense ordres judicials. Salvament d'autopistes en fallida per sanellar-les amb els diners de tots i després tornar-les a privatitzar, etc. Però no em vull deixar dos que són, si se'm permet la ironia, els meus preferits. El número 1, multa milionària a l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, per un tema de dades personals. En canvi, l'escàndol LexNet, on les dades personals i judicials de tots els espanyols han quedat al descobert, aquí no ha passat nada. Quina multa tindran els responsables? Quina multa tindrà el senyor ministro de la cosa? Cap. I la segona, per suposat, l'exemple de les cloaques de l'Estat. Ja hem vist en el documental com l'Estat ha constituït una policia política per lluitar i inventar coses contra els seus adversaris polítics, el que pensen. I vostès en parlen de
legalitat. Entengui que em soni una mica ridícul. 2 apunts per acabar. La Generalitat, el Parlament i l'autogovern no provenen de la Constitució. Com sap, i molts de la sala ho recordaran, perquè hi ha gent que no és tan joveneta com jo, la Generalitat es va restituir molt abans de l'aprovació de la Constitució. Perquè en aquell moment els polítics sabien que la legalitat no serveix absolutament de res si no és legítima. La pregunta no és si l'1 d'octubre és legal o no. La pregunta és per què no volen que la gent voti. Per què tenen por a l'opinió dels ciutadans? Si l'únic problema que tenen és la legalitat, l'actual Constitució ja té mecanismes per garantir que aquest referèndum fos completament legal sota la legislació espanyola. O, en tot cas, ho poden reformar en 24 hores sense cap mena de problema. Per cert, la reforma va ser a través del procediment que avui el Tribunal Constitucional ha anul·lat al Parlament de Catalunya. Per cert, està copiat, paraula per paraula, només traduït. Potser tenen problemes amb el català. El problema és que no els agrada la gent que pensa diferent a vostès i que l'estat espanyol està tan corromput per dins que no és capaç de solucionar els problemes polítics amb democràcia. Per acabar, vull aprofitar aquesta moció per dir una cosa al públic que tenim aquí, en especial per tots aquells que dubten de les garanties de l'1 d'octubre. No és a la Generalitat a la qui l'heu d'exigir garanties. Qui impedeix que sigui una votació normal és l'Estat i el Partit Popular. A ells, els campions de destruir qualitat democràtica, els heu d'exigir que el vostre vot és important i que ho voleu exercir sempre, sigui quina sigui la pregunta i el vostre sentit del vot. Tots, els independentistes, els no independentistes, els d'amunt, els de baix, els que pensen d'aquí i els que pensen d'allà, estem cansats d'aquest etern debat. Votar és l'única forma que tenim per desencallar aquest problema polític, repeteixo, problema polític. I a mi personalment, des de la profunditat dels meus valors republicans, penso que la millor forma de solucionar els problemes és justament amb paperetes, urnes i que la gent esculli el seu futur. Perquè soc dels que pensa que els ciutadans són prou madurs com per decidir el seu futur sense que ningú li hagi de dir quin ha de ser. El proper 1 d'octubre votarem i ho farem com sempre, amb totes les garanties que l'estat espanyol no vulgui impedir. I ho farem de forma legal, sota la legalitat del Parlament de Catalunya, que ens representa a tots els que som aquí, i on democràticament van guanyar les eleccions una majoria independentista. Aquest referèndum serà democràtic i sobretot serà vinculant. I aquest sentit vinculant no ho farà una sacrosanta Constitució aprovada amb irregularitats molt grosses. Ni tampoc aquest sentit vinculant el donarà una Generalitat restituïda abans de la pròpia Constitució espanyola. El sentit vinculant ho faran els vots i la participació de la gent, perquè això és la democràcia. Així que, ciutadans i ciutadanes, voteu sí o voteu no, voteu en blanc o fiqueu a la papereta un dibuix, però aneu a votar i exerciu el vostre sagrat dret a vot. No us deixeu enganyar. Ja no ens estem jugant fundar una república, que també. Ara ens estem jugant la democràcia. No deixeu que l'autoritarisme, que aquest estat espanyol que està destruint les garanties democràtiques, us guanyi. Voteu el que vulgueu, però voteu. I per si no ha quedat clar, el nostre vot a aquesta moció serà contrari. Gràcies.